En primer lloc, entenem que el feminisme ha de ser un dels elements principals a l'hora de plantejar polítiques públiques emancipadores. No? És a dir, aquesta onada feminista on la dona per fi està recobrant o està ocupant un paper que durant molt de temps la societat l'havia relegat o en alguns casos l'havia negat, podem entrar des d'aquesta corrent o d'aquesta mareja que és morada. La justícia social ha de ser una altra de les pates. Els drets socials tenen que ser drets plenament garantits. La gent vol poder tindre un metge que li atenga, no tindre que patir llistes d'espera, anar a la universitat o tindre els fills en col·legis de qualitat. I pensem que hi ha dos elements molt importants també que cal ressaltar. D'una banda, hem de fer-ho democràticament, és a dir, hem de prendre les decisions democràticament, consultar-li més al poble i decidir col·lectivament, i ho hem de fer des d'un punt de vista ecològic. No? Ese horitzó ecològic, ese nou acord ecològic que pensem que sense una economia sustentable ecològicament, pràcticament no ens queda vida en el planeta.